Molt bona nit. Porta de la Vall és la nova mancomunitat creada pels ajuntaments de la Pobla del Duc, Llutxent i Quatretonda, per oferir uns serveis socials més pròxims. Compten amb el finançament de la Diputació de València, que aporta 300.000 euros anuals fins al 2024, el que permetrà contractar més personal. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. La Pobla del Duc, Llutxent i Quatretonda creen la mancomunitat Porta de la Vall per oferir una atenció més pròxima en serveis socials. La violència vicària centra la jornada formativa a càrrec de Sònia Vaccaro, encunyadora del terme i Anna Bernal, que obri els actes del 25N a Ontinyent. Daniel Monzón, Espido Freire, Paco Roca, Lara Moreno i Gemma Salvans es converteixen en mentors de 38 joves creadors amb el projecte Artilugio. El primer Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista 2017-2022 conclou amb un grau d'acompliment del 94% de les seues mesures. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, els ajuntaments de Llutxent, la Pobla del Duc i Quatretonda han aprofitat les seues característiques similars i la seva proximitat geogràfica per a reforçar els serveis socials. Naix així una nova mancomunitat, la de la Porta la Vall, que ja compta amb finançament de la Diputació. Els ajuntaments de Llutxent, la Pobla del Duc i Quatretonda han unit els seus recursos socials per a prestar conjuntament atenció primària bàsica als seus veïns. Per tal motiu han creat la Mancomunitat de Serveis Socials Porta de la Vall, una entitat ja constituïda que acaba de rebre una subvenció de la Diputació de València que aportarà 300.000 euros anuals fins al 2024. Amb aquest finançament, la nova Mancomunitat de Serveis Socials contractarà nou personal que sumarà els professionals dels que ja disposa cadascun dels tres consistoris dins de l'àrea de serveis socials i que ara passa a formar part de l'equip de la Mancomunitat. Així es podrà contractar a un psicòleg, un administratiu, un assessor jurídic i un educador social. La Generalitat considera el concepte de mancomunitat, vale, que té un concepte, que és una entitat pròpia, que té les mateixes atribucions que un ajuntament, podia unir tot això, vale? Entonces, ese personal que tinguem els ajuntaments ara passarà a aquesta mancomunitat i la mancomunitat gestionarà com a mancomunitat, gestionarà tots aquests serveis socials, tinguent accés a molts més recursos que de manera individual tenim com a pobles. ¿Vale? En este cas, l'Ajuntament, o sea, Llutxent, la Pobla i Quatretonda, rebrem uns 300.000 euros, ¿vale? I conformarem un grup de professionals, els nostres serveis socials passaran a aquesta mancomunitat i damunt se contratarà més un psicòleg, se contratarà un administratiu, se contratarà temes de jurídics, ¿vale? De manera que el sistema, o sea, que el sistema de serveis socials siga un ent autònom dels ajuntaments. Aquest equip de serveis socials de la nova Mancomunitat prestarà serveis d'atenció primària, com servei d'acollida i atenció, inclusió social, de prevenció i intervenció amb les famílies, d'acció comunitària, assessoria tècnica específica i unitats d'igualtat. El personal proporcionarà assistència a domicili a persones dependents per ajudar-les en les seues tasques diàries, en l'assistència a consultes mèdiques, compra de medicaments, o ajuda per a millorar l'autonomia d'aquestes persones dependents. I que la gent tingui un accés molt més directe, perquè ja t'he dit que el tema de serveis socials, cada vegada hi ha més feina, cada vegada hi ha més atenció, cada vegada hi ha més dependència, cada vegada hi ha més ajudes d'emergència, cada vegada hi ha més pensionistes, que s'han comentat antes, sí. I necessita una atenció com molt més pròxima. I per què puguem fer això? Perquè sumant aquests pobles, tinguem més de 5.000 habitants de població. Per exemple, Benigànim,
els serveis socials són propis, perquè tenen més de 5.000 habitants. Els pobles grans, on tenien, té els seus serveis socials. I els pobles que són molt unim. Llavors, l'única forma d'unir-se com a poble és el concepte de mancomunitat. En la Vall d'Albaida, altres 5 municipis, Aielo de Malferit, Montaverner, Alfarrasí, Benissuera i Sempere, també s'han agrupat per a garantir l'ajuda a domicili entre els seus veïns. Molt interessant ha estat la primera jornada formativa sobre violència vicària que l'Ajuntament d'Ontinyent ha programat pel 25è, i és que ha tingut com protagonistes a dues grans expertes en aquest tema, la psicòloga Sònia Vaccaro, encunyadora del terme al 2012, i la periodista Ana Bernal, col·laboradora al documental de Rocío Carrasco. La psicòloga forense Sònia Vaccaro i la periodista i professora Ana Bernal obrien aquest dimarts de vesprada la programació del 25è d'Ontinyent, amb una jornada formativa oberta al públic en el Teatre Echegaray, centrada en la violència vicària. Violència vicària és un concepte encunyat i definit el 2012 per Sònia Vaccaro, que sorgia després de parlar amb dones víctimes de violència de gènere que patien aquestes amenaces dels seus maltractadors. Iban acompañadas siempre cuando ella planteaba el hecho de querer separarse o querer acabar con toda la violencia que también ejercía sobre ella, con la famosa frase de «te quitaré a los niños». Te vas a quedar sola, ya verás lo que te pasa. Esas frases eran como un mantra. Todos los maltratadores la decían. Era la primer amenaza que mencionaban. ¿Qué es lo que hace que un padre pueda asesinar o maltratar a los hijos? Y partimos ya de una premisa falsa. No estamos hablando de padres. Estamos hablando de individuos violentos que lamentablemente los denominamos padres, pero padre es otra cosa. Unes amenaces que generalment acabaven traduint-se en l'assassinat dels fills o filles com a manera de castigar a la mare. I així, Vaccaro va presentar el primer estudi sobre violència vicària fet a Espanya i editat per l'Associació de Dones de Psicologia Feminista de Granada. La violència vicària va atacar precisament a ese rol, el rol materno. No es cualquier violencia, no es cualquier modalidad que utiliza el agresor, el hombre violento, sino que va directamente a atacar eso que es la línea de flotación de esa mujer maltratada, que él sabe además que es por lo cual ha aguantado tanto tiempo a su lado, que son las hijas y los hijos. Al seu estudi s'analitzen 400 causes d'assassinats de fills i filles des del 2000 al 2021. En el 82% de los casos que analizamos, el asesino de estas criaturas era el padre biológico. Con esto creo que termino diciendo que, por favor, encontremos la palabra que defina a estos individuos. Porque padre es otra cosa. Estos individuos lo único que nos demuestran, como dije antes, es que son fértiles, pero nada más. Els assassinats de menors a mans dels seus progenitors, en paraules de la periodista Ana Bernal, només interessen als mitjans de comunicació quan existeix espectacle i drama, o quan es pot qüestionar la violència de gènere, la vicària i el propi feminisme per falta de coneixement, el que provoca que s'instal·len mites com el del bon pare i la mala mare. És a dir, la mare que, además, a través de los medios de comunicación, todas estas madres que intentan proteger a las criaturas de las situaciones de maltrato suelen ser representadas pues, como unas madres que han perdido la cabeza. Y no solamente que han perdido la cabeza, es que también están haciendo perder la cabeza a sus hijos y a sus hijas. Y que además son las responsables de la tortura, ¿no? Es muy complicado intentar hacer esa conciencia sobre la violencia de género cuando hay representantes dentro de nuestra política y también al nivel asociativo que empiezan a negar esta situación
i que, per supost, passa per el propi reconeixement de les víctimes. Per a Bernal, informar bé i de manera veraç, tal com reconeix la Constitució espanyola, és clau. Un exemple és el documental sobre Rocío Carrasco, on Anna va col·laborar, ja que va permetre a moltes dones que vivien sotmeses a maltractament continuats obrir els ulls i denunciar. Cuando la especialización es absoluta y se hacen las cosas bien y se ponen las cosas por su nombre, pues entonces ocurren situaciones como estas, ¿no? Que es cuando las víctimas realmente identifican qué es lo por lo que están pasando y acuden, ¿no? A los servicios públicos para poder pedir ayuda. Pero es que yo recuerdo estar en el plató, en el programa, al primer programa que yo fui, yo ya fui al segundo programa de Rocío, y en directo yo lo que recibí fue un mensaje en mi Instagram que era de una mujer del Valle de Arán, que puede suponer que allí recurso cero para las víctimas de violencia de género, y me escribió una mujer diciéndome que su hermana llevaba 20 años de malos tratos y que no había manera de que lo comprendiera, y que viendo el documental ella acababa de llegar a la casa y que lo primero que le dijo fue: hay una chica con una chaqueta en el plato de Rocío, que ahora sí que creo que está contando lo que me pasa a mí. Y dos horas después, o sea, cuando terminó el programa, fue a la Guardia Civil y denunció. Unes conferències, per tant, interessantíssimes, que ens deixen algunes conclusions. Es necessita una major implicació dels mitjans de comunicació per evitar les fake news i de juristes i fiscals, claus per a salvar vides de dones i xiquets. 38 joves creadors veuran impulsades les seues trajectòries gràcies a uns mentors excepcionals en diferents disciplines, com és el cas d'en Daniel Monzón en cinema o Paco Roca en còmic i il·lustració. Parlem del projecte impulsat per la Diputació de nom Artilugio. Els grans professionals Paco Roca en còmic i il·lustració, Espido Freire en narrativa, Daniel Monzón en cinema, Chema Salvans en fotografia i Lara Moreno en poesia es converteixen en mentors que ajudaran a promoure la carrera artística de joves creadors. Naix així Artilugio, el nou projecte impulsat per l'àrea de joventut de la Diputació de València, que aquest dimecres s'ha presentat al pati dels Escala. Lo verdaderamente relevante es que estos mentores, Daniel Monzón, Espide Freire, Paco Roca, estén encantados de poder enseñar a otros. Yo creo que esa es la clave y eso es la experiencia diferencial que va a marcar Artilugio con otros certámenes de jóvenes creadores. Es una seña histórica de la Diputación, mentorizar, acompañar al talento valenciano, acompañar en definitiva al talento y a los creativos. Y Artilugio nace con ese espíritu, nace con el espíritu de aunar juventud, con el espíritu de aunar creatividad y con el espíritu de aunar también pues, el talento reconocido en esa mentorización, ese acompañamiento para mejorar a los jóvenes y a las jóvenes en esas disciplinas artísticas que quieren desarrollar a lo largo de su vida, pero sobre todo también para compartir experiencias. El joven que está iniciando esa etapa, pero también los artistas ya reconocidos que de alguna forma también beben, ¿no?, de esa pasión inicial que tienen los jóvenes, en este caso los jóvenes valencianos. A principis del mes d'octubre es va obrir el procés d'inscripció, al qual podien apuntar-se joves creadors d'entre 18 i 30 anys residents a la província de València que havien d'entregar els seus treballs. Es van rebre més de 300 sol·licituds i després d'un dur procés es van seleccionar a un total de 38 persones. Entre avui fins l'1 de desembre, els 38 seleccionats gaudiran de les mentories impartides per aquests professionals consagrats, durant les quals abordaran un aspecte concret de la disciplina en la qual participen i es plantejaran l'elaboració de treballs. En una fase posterior s'avaluaran tots els treballs encarregats i es triaran els millors, els quals rebran un reconeixement. Artilugio es un mecanismo, ¿verdad?, de fabricar autores y creación joven. ¿Cómo? Pues a través de la mentorización. Ha habido un plazo donde los jóvenes han podido enviar su trabajo en las cinco disciplinas: fotografía, cine, narrativa, poesía, ilustración, y hemos seleccionado los cinco o seis mejores de cada uno y tendrán una mentoría con este mentor
en privado, donde les mandará además un trabajo que luego corregirá. Y ya aprovechando que el mentor está aquí, pues vamos a hacer estos días una masterclass abierta al público en general para que todos puedan beneficiarse de esta experiencia. Efectivamente, masterclass obertes al públic que celebren en la sala d'actes del Movim a les 7:30 de la vesprada. Avui ha sigut el torn de la poesia amb Lara Moreno. Demà serà la del cinema amb Daniel Monzón. El 29 del còmic Il·lustració amb Paco Roca i l'1 de desembre la narrativa amb Espido Freire. Un alt grau d'acompliment és el que ha tingut el primer pacte valencià contra la violència de gènere. Fa 5 anys es van acordar 298 mesures i d'elles el 94% estan executades o en procés d'execució. Naix també les bases per a un segon pacte. El Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista 2017-2022, impulsat des de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i subscrit amb el conjunt de les institucions, partits polítics i societat civil, conclou amb un grau d'acompliment i execució del 94% de les mesures previstes en el text inicial. Així ho ha assenyalat la vicepresidenta Aitana Mas, que ha presidit a Alacant la reunió amb membres del Consell i 29 representants d'entitats signants d'aquest acord. Avui estem en la ciutat d'Alacant per a fer este balanç i aquesta avaluació del Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista, que iniciarem fa 5 anys i que ja ha arribat al seu termini, i volem revisar amb tots els partits polítics, els sindicats, les universitats, les entitats feministes, etcètera, pues, volem posar en comú i fer aquesta avaluació conjunta de les mesures. Eren 298 mesures, si no recorde mal, de les quals tenim acabades o en marxa 280, és una execució del 94%, que és important, però més enllà del grau d'execució o no, pues és l'avanç que hem anat construint al llarg d'aquests 5 anys en mesures que pactarem de manera unitària i conjunta amb persones i entitats molt diferents i que, per damunt de tot, ha primat sempre la lluita contra la violència masclista i el benestar de les dones valencianes. L'estat d'aquestes mesures actualment és el següent. Desenvolupades i en execució permanent hi ha un total de 253, en procés 27 i no desenvolupades 18. Després de 5 anys de treball, Aitana Mas ha referit algunes de les propostes impulsades, com les mesures fiscals en benefici de víctimes de violència de gènere, l'elaboració i la implementació d'una estratègia valenciana per uns usos nous del temps i la corresponsabilitat. El rescat de dones prostituïdes a través del programa ALBA, l'aposta per la racionalització d'horaris en els convenis laborals, garantir l'accés a l'educació de 0 a 3 anys de fills i filles de víctimes de violència o consolidar una xarxa d'acolliment especialitzada i amb diversos perfils, entre altres. Una de les grans actuacions fou l'equiparació, no? de les indemnitzacions al terrorisme, considerant la violència masclista com un terrorisme masclista, a les familiars o als fills i filles que quedaren sense mare. I després jo crec que el treball també per els usos del temps també és important. També hem aconseguit, ens marcarem la fita de 12 milions d'euros en el primer any d'eixe pacte per a aquests 5 anys i el que hem acabat en aquest pressupost per al 2023 són en 30 milions d'euros en dotació econòmica per a poder implementar totes aquestes mesures. Tenim en marxa els centres o la xarxa dona per un costat en els ajuntaments, personal que està treballant al costat dels ajuntaments en aquesta primera porta que toca una dona quan té algun problema, poden anar a acudir a aquests centres i poder ser ateses, com deia, amb total immediatesa. Crec que són algunes de les més importants i que, com deia, pues, esperem continuar de la mà de totes i tots, pues, continuant construint aquest segon pacte, que és el que ens volem també marcar avui com a gran fita, no? Efectivament, aquesta reunió significa el punt i partida d'un proper pacte.
Demà, la manifestació del 25 de novembre de Xàtiva mostrarà alt i clar el seu rebuig a la supressió del jutjat de violència de gènere a la ciutat. Per tal motiu, l'acte, que hi serà a les 7 de la vesprada des de la porta de l'Ajuntament, canvia el seu itinerari per passar per la plaça de la Trinitat. Escoltem a l'alcalde Roger Cerdà. En una ciutat com és la nostra, on tenim els màxims recursos possibles que n'hi ha en aquest moment per part de les administracions públiques per a les víctimes de violència de gènere, el no tindre el recurs més important, que evidentment és el recurs judicial, és una qüestió que, com dic, que no és menor i que és fonamental que se revertisca aquesta decisió. I per això, en les meves reunions, tant en els advocats, com en la jutge, com en el Consell de les Dones, com els propis representants d'altres ajuntaments, el que estiguem fent és treballar tots a una per a que això se produïsca i per tant, que demà, per exemple, que és el dia en el que se planteja tradicionalment la mobilització, que demà la mobilització que vindrà centrada en aquesta reivindicació siga una reivindicació important i compte amb la màxima participació possible. Demà, risc de pluja en un 50% i baixada lleugera dels termòmetres. Xàtiva registrarà 13 de mínima i 22 de màxima. Ontinyent i Énguera compartiran amb dos valors, 11 i 20 graus. Un oratge calcadet es viurà a les comarques costaneres, on amb dues capitals compartiran la màxima, 21 graus. De mínima, 14 per a Gandia i 13 per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, altra albada espectacular és el que ha captat a Patricio Sanz, en aquest cas des de la platja de Piles, que avui ha gaudit de cel blau. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.